he estat rumiant que la trinca ens faria falta una tia. Una? Vols dir que no aniria més ben tres? No, no volia dir això, no. Volia dir una tia que s'incorporés a la trinca. Una tia que fos del grup? Sí. Allò per canvi d'imatge i renovació i tot això. Exacte. No sé. Nosaltres tres i una tia? No, ja ho he rumiat. Això no pot ser perquè, com que ens diem la trinca, nosaltres tres i una tia serien quatre i no ens podrien dir la trinca, comprens? No us convé ara això, eh? O sigui que vols dir que algú de nosaltres tres hauria de deixar-ho? Sí, sí. Home, si és pobre del grup... Sí, no, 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 em sembla bé. Se sacrifiqui, sí, tu. Sí, sí, sí. Clar, i ja has pensat qui ho hauria de deixar? Home, ho he estat analitzant i he pensat, home, precisament, i, esclar, havent començat el grup sense mi, home... Sense tu aniríem més bé, esclar, no, tu no preocupis. A mi sembla una idea bona, no? Home, imagina't no. Si és pel bé del grup... No, no, jo no, no deia això, volia dir que... Ho he rumiat i... No, home, no, si ho entenem perfectament. Després de tants anys t'agradaria estar una mica més amb la teva dona i una mica més amb la teva família. Si és comprensible, tu no preocupis, nosaltres ja ens arreglarem. A més, ens veurem igual, home, sí, anirem un dia a casa de l'un, un dia a casa de l'altre, cantarem junts i avall. No, jo el que volia dir... No, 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 el que volies dir, ja ho has dit, és una idea fantàstica i ens agrada que pensis en el grup, tu, i no pateixis per nosaltres que ja ens espavilarem tranquil·lament, tu. Exacte. Per cert, què et sembla la Iolanda? La Iolanda, perfecta, imagina't. Oi? La Iolanda... Canta molt bé, és guapíssima. I escolta, i no en parlem de res més. La podríem posar al mig i... Sí, espera, escolta, una mica. S'ha de rumiar, s'ha de rumiar. No, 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 si ja està rumiat. La podríem posar aquí al mig, eh? I seria fantàstic, tu. Escolta. Uau! Una idea collonuda, Teo! Mira, encara com no ens n'havíem adonat abans.